Aquest diumenge, a la plaça del Casal, l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix ha organitzat dues activitats. Sardanes pels més grans i un espectacle pels més petits. Les sardanes de la mà de la Cobla de Terrassa. I l'espectacle familiar a càrrec de la companyia La Xerranca. Amb l'espectacle, amb dos pals i una corda, construïm l'element per fer bombolles gegants. Les bombolles han omplert la plaça del Casal de Cultura de Valldoreix, acompanyades de la música de la Cobla Ciutat de Terrassa.